Massa temps atrapats. Massa. Sense trobar una eixida. Sense saber com revelar-se. I quan ho creies tot perdut. Un alè de valentia t'impulsa. T'obri els ulls. Et dona esperança. Esperança de saber que seguint units i sabent on volem arribar. Res no ens pararà i tot serà possible. Coneixem el camí i tenim la valentia per seguir avançant. Junts som l'exèrcit guanyador d'una causa invencible. Per a un futur que aconseguim amb persones valentes com tu.